van de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el vailet va buidar-li un ull. I en l'altre se li ha posat un pèl. La vaca és cega. Ve a veure-se la font com han solit. Més no em va fer-me posat d'altres vegades, ni amb ses companyes. No, ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, el silenci dels prats i en la ribera fan dringar l'escallot mentre pasturen l'herba fresca a la xava. Ella cauria. Topa de morro amb l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i baixa el cap a l'aigua. Veu calmosa. Veu poc. Sense gaire set. Després aixeca el cel, enorme, l'embanyada testa amb un gran gesto fràgil. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna, orfe de llum sota del sol que crea, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguidament la llarga. Si el món ja és tan formós, Senyor, si es mira en la pau vostra dintre de l'ull nostre, què més ens podeu dar en una altra vida? Per això estic tan gelós dels ulls i el rostre i el cos que m'heu donat, Senyor, i el cor que s'hi mou sempre, i temo tant la mort. Amb quins altres sentits me'l fareu veure aquest cel blau damunt de les muntanyes? I el mar immens, i el sol que per tot brilla. Deu-me en aquest sentit l'eterna pau, i no voldré més cel que aquest cel blau. Escolta, Espanya, la veu d'un fill, que et parla en llengua no castellà. Parlo la llengua que m'ha donat la terra aspa. En aquesta llengua pots com parlar, en l'altra massa. T'han parlat massa dels saguntins i dels que per la pàtria moren. Les teves glòries i els teus records, records i glòries només de morts. Has viscut trista. Jo vull parlar-te molt altrament. Per què vessar la sang inútil? Dins de les venes, vida és la sang, vida pels d'ara i pels que vindran. Vessada és morta. Massa pensaves en ton honor i massa poc en el teu viure. Tràgica duies a mort els fills, te satisfeies d'honres mortals, i eren tes festes els funerals, oh trista Espanya. Jo he vist els barcos marxar replens dels fills que duies a que morissin. Somrients marxaven cap a l'atzar, i tu cantaves vora del mar com una folla. On són els barcos? On són els fills? Pregunta-ho al ponent i l'ona brava. Tot ho perderes, no tens ningú. Espanya, Espanya, retorna en tu. Arrenca el plor de mare. Salva't, oh salva't de tant de mal, que el plor torni fecund, alegre i viva. Pensa en la vida que tens entorn. Aixeca el front. Somriu als set colors que hi ha als núvols. On ets, Espanya? No et veig enlloc. No sents la meva veu atronadora? No entens aquesta llengua que et parla entre perills? Has desaprès d'entendre'n els teus fills? Adéu, Espanya.